En aquesta gàbia hi ha 6 coloms. Són els últims d'una colònia que l'Ajuntament de Bigues i Riells ha controlat al llarg dels últims 6 mesos. En aquest mig any n'han capturat uns 250. Una colònia de coloms donava molts problemes a la població i per tal de controlar-la es van instal·lar dues gàbies com aquesta en dos llocs estratègics, aquesta granja i una fàbrica abandonada. Finalment vam optar per un sistema de captura que el que es tracta és d'anar-los capturant i reduir la colònia doncs, amb un mètode de reclam. I ha anat molt bé. Hem fet dues campanyes de 3 mesos i hem recollit molts coloms i la colònia doncs, gairebé s'ha reduït a la mínima expressió i ens provocava problemes doncs, tant a les granges perquè es van a menjar el pinso com a les cases perquè doncs, allà on s'establien doncs, el merder que fan. A la granja de Can Coix es menjaven el pinso dels vedells i embrutaven l'aigua. Aquí s'han capturat 137 animals. A la fàbrica on els coloms hi tenien nius se n'han capturat 111. A més de molèsties, els animals poden provocar problemes de salubritat. Els coloms aniuen, dintre dels nius es fan amb restos de branques, de fulles, restos de cadàvers d'altres coloms i excrements. Aleshores, això crea una subfauna a dintre dels nius, de puces, de polls, de paparres, que poden ser problemàtics per a les persones. En els últims dies gairebé ja no s'han capturat coloms i, per tant, es dona la colònia per controlada i es desmunten les gàbies. Però què passa ara amb aquests animals? Aquests coloms ara es porten a un centre zoològic que serviran per alimentar rapinyaires. D'aquí uns mesos s'hauran de fer noves accions similars per mantenir aquest control. L'Ajuntament de Bigues i Riells fa habitualment control d'altres plagues d'animals, com la processionària o els centpeus.